Algun dia s'han descuidat de recollir-nos-ho, descuidat, perquè no teníem ni pegatina que no ho haguéssim fet bé. S'hauran de canviar coses, però bueno, en principi va bé, no? Sembla. Tendría que tener sus arreglos, simplemente esto. Bona nit. Segueix el malestar pel sistema de recollida selectiva porta a porta. Dijous, noves concentracions, en aquest cas aproximadament una cinquantena de veïns i de veïnes de Cardedeu, es concentraven per mostrar el seu rebuig a l'Ajuntament de Cardedeu. Parlarem també de la preocupació i el malestar per part de nombroses famílies que esperaven una plaça de servei de teràpia ocupacional per persones amb una discapacitat de més del 65%. Només 8 places per tot el Vallès Oriental a la convocatòria oberta, una xifra que les famílies afectades i entitats consideren insuficient. I a la secció de Cultura coneixerem quines són les propostes que visitaran Cardedeu durant la propera temporada al Teatre Auditori. Dijous es donaven a conèixer aquests espectacles que tindrem durant l'últim trimestre del 2022. Jo crec que hem fet molts equilibris per lligar amb un pressupost auster i l'equip en aquí ha estat extraordinari. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Debería solucionarse algún